I ara ens ocupem de la informació meteorològica. Dani Camacho, bon dia. Què tal, Leonor? Estabilitat total, no? Sí, després d'este pas d'un front durant ahir la tarda, va deixar entre 2-3 litres en algunes poblacions de la Ribera d'Ebre, Terra Alta, també 4 gotes, més cap al litoral del Baix Ebre, el Montsià. Ara ens arriba l'estabilitat, algunes nuvolades baixes, com veiem aquí en esta foto des de la ràpita de la sortida del sol, com diem, estos núvols baixos des de damunt del mar. Tenim 17 graus a Amposta, les temperatures han anat una mica a la baixa, però se tracta d'una situació anticiclònica, cal no tindre núvols, baixen també una mica les temperatures. Des de les cases del Canà, aquí sí una mica més tapat, 16 graus, també des d'Horta de Sant Joan, una mica menys, fins a 13 graus baixen les temperatures, aquí a la Terra Alta serà on ho faran més. I acabem repassant també les temperatures d'altres territoris. Per exemple, 16 a Tortosa, 14 a Rasquera, 14 també a Gandesa, 14 a Mora d'Ebre, i aquesta és la tendència que es vagin aguantant ja durant els pròxims dies. Aquestes temperatures una mica per sota ja típiques de tardor. Per tant, prou estabilitat. Tenim encara alguns núvols baixos, algunes boires que es podran formar per a Terra Alta, a la Ribera d'Ebre durant les pròximes nits. És típic d'una situació anticiclònica durant els mesos de tardor, però relativa estabilitat durant els pròxims dies, per tant, ja ho marquem així, amb 4 núvols arreu de les Terres de l'Ebre, màximes que no acabaran de superar encara els 20 graus, tampoc ho faran demà, que les temperatures anirien una mica més a la baixa, també les mínimes baixaran força, per exemple, a Gandesa tindrem fins a 5 graus, aquí, com diem, és on baixarà més la temperatura, màximes demà 19 graus, per exemple, a Tortosa, també 19 graus a Amposta. I per la resta de setmana, l'estabilitat continua, amb màximes 19, 20 graus divendres, i també durant el cap de setmana suposem que encara aguantarem prou estables, temperatures típiques de tardor i sense pluges a la vista encara. Per tant, sense canvis a l'horitzó, en l'àmbit meteorològic. Dani Camacho, moltes gràcies. Gràcies, fins demà. Bé, nosaltres ara fem una pausa al programa, tornem tot seguit amb l'entrevista. Fins ara.